más o menos en la cabeza, pero ni idea si cambiaré o no, no lo sé. Tantearemos un poquito estos días a ver. Ara ja el que hem demanen que la mas, per fer rellenos, gambes, que és el que més s'empleen, i també bogavantes, bogavante gallego. S'ha de tenir un euro, això un euro i pico, quasi dos. La porcella, en aquesta època, la pagàvem 5 o 6 euros més barat que el que l'estan pagant ara. Molt car, tot està molt car.